fa el drac màgic. Després del fet històric de Jordi, oficial romà i màrtir, i de la llegenda medieval de Sant Jordi i el drac, l'any 2007 neix la nova llegenda. Jordi Freixa Carol. No? Sí? Present. I a l'Ateneu de Tarragona va néixer la nova versió d'aquesta llegenda. Sant Jordi no va matar el drac, no, no. El va dormir amb un ofiaci sostret de roselles. En aquest va tenir un catarsi i en despertar es va veure convertit en paf el drac màgic, l'amic dels nens i les nenes, i d'aquí surt aquesta cançó. Drac, paf, el drac màgic. Okay.